Semblava tot perdut i et vas tornar a aixecar. La teva actitud és qui escriu el teu demà. Has sobreviscut, tot està per començar. Tornes a lluitar. Hola a tots i benvinguts a Referents, el programa que uneix esports, valors i educació. Des del Centre Ilerna, al carrer La Palma 33 de Lleida, rebem a l'Escola Joan Maragall i al Club de Lleida de Futbol. Avui parlarem de moltíssimes coses, però sobretot de l'esport més popular del món, de futbol i l'educació, així que no us en podeu perdre ni un detall. Som-hi! Esteu preparats per Referents? Com sempre parlarem d'educació, valors i esports. Avui ens visita el Lleida Club de Futbol i l'Escola Joan Maragall, un col·le de la Bordeta. Els nens de l'escola van conèixer els jugadors del primer equip, Diego Iglesias i Joan Campins. També comentarem les activitats que han fet aquesta setmana els alumnes al pati de valors. I a més, sortirem al pati a jugar. Referents compta a cada programa amb un membre d'honor. Sabreu endevinar de qui estem parlant? I com sempre, acabarem jugant a l'Endevina com acaba. Comencem! Hola a tots i benvinguts. El primer que m'agradaria fer és presentar avui els nostres convidats, el Marc Torres, l'adjunt a la presidència del Lleida Club de Futbol, i el Josep Gómez, mestre i tutor de l'Escola Joan Maragall de la Bordeta. Primer de tot, per començar, Marc, m'agradaria començar amb tu. Ja sabeu que avui venim a parlar d'un programa de futbol i valors. Llavors, per començar, quins valors creus que ha de tindre un bon o una bona futbolista? Bé, hola, gràcies per convidar-nos. Com a valors genèrics de l'esport, no? Sobretot el companyerisme en els esports d'equip. Jo crec que és molt important el companyerisme, la unió i després l'esperit de superació. Nosaltres interpretem l'esport sempre com aquest esperit de cada dia ser millors i d'esforçar-nos per assolir l'objectiu i poder superar-nos cada dia. I Josep, anant amb tu, d'aquests valors que ha destacat el Marc, quins creus que són els més importants i quins feu servir al vostre centre educatiu? El valor per a nosaltres al centre, el més important avui en dia és la inclusió, aconseguir que tot l'alumnat, independentment del seu origen, de la seva religió, doncs pugui sentir-se inclòs. I després el respecte. Precisament, fa uns dies, seguint així una mica la línia que parlàveu d'esport i valors, els nens i les nenes que ens acompanyen al programa d'avui de l'Escola Joan Maragall de Bordeta, van anar al camp d'esports, van assistir al camp d'esports on van conèixer alguns dels principals protagonistes de Lleida. No és així, Laura? Sí, a veure qui ens explica el que veu fer al club. Quins jugadors veu poder conèixer? A veure, per aquí... Diego Iglesias i Marc Torres. Marc Torres? El Marc Torres el tenim aquí, El Joan Campins. Molt bé, el capità i defensa Joan Campins. I el Diego Iglesias, quina posició té al camp? Molt bé, davanter. Davanter. Extremo derecho. Molt bé. Extremo derecho i el Joan Campins. Correcte. Anem a veure el que ens van explicar. Hola, soc Joan Campins Vidal i avui hem tingut la possibilitat de rebre uns nens i viure una mica de prop el que és un acte molt bonic de cara al futur del que pot ser el Lleida com a club i la gent de peu de carrer. Crec que és molt important incentivar tot aquest tipus d'activitats de cara al futur i que la gent s'aferri molt d'aquestes coses perquè crec que tot passa perquè els que més joves facin fort el dia a día, la sociedad y en general el deporte. La verdad que me parece muy bien que hay que inculcarle estos valores a los niños, al final que luchen por sus sueños, que persigan lo que quieren y aportarles ese plus de que se esfuercen y de que vayan a por ello. Molt bé, recordeu el dia de la visita? Què veu fer? A veure, Paloma? Sí, dis-me. Que els membres de Lleida ens van fer un vídeo de conèixer que tots que cometen errors, un vídeo amb famosos que tampoc els hi surti bé. Molt bé. Les coses. Molt bé. Al final s'ha de lluitar, no?, pel que volem i podem caure però ens hem de tornar a aixecar. I què és el que més us va agradar de la visita?
Doncs hi ha els companys que, pues no sé per què, però va sortir Messi i jo vaig quedar flipant, igual amb el Michael Jordan, no sé. Jo vaig quedar flipant, la veritat. Són famosos que ara tenen... Avui en dia són molt famosos i... I en el seu moment fracassar. van patir, no? Sí. Van fracassar. I d'aquell dia què recordeu? Què és el que més us va agradar? Algú altre? A mi m'agrada més que a l'hora de firmar i entrar al camp. Us van firmar? Sí. Les botes i els cromos. I també vau poder estar al camp? Sí. Molt bé. Hi havíeu estat mai? No. I l'himne de Lleida us el sabeu? Com a bons lleidatans i lleidatanes? Jo vaig ser la primera estrofa, la primera part, però... Anem a veure si és veritat. Mirem a la pantalla. Pas endavant, quan surten al camp, jugadors i afició senten els colors, la senyera i la sardana junten cors, un crit fort al vent, segre i sentiment, les banderes blaves són la força de la unió i la gran esclata amb passió. Som de Lleida, visca Lleida, ho cridem amb il·lusió. Som de Lleida, visca Lleida, cantem gols amb emoció. Som de Lleida, visca Lleida, sempre volem campió. La Diumalla animarem, la Diumalla exclamarem. El Lleida és el millor. Molt bé, ja veig que tenim una colla d'aficionats del Lleida molt gran aquí al plató. Per començar a parlar una mica del club, del Lleida com a tal, hi ha dues paraules que hem volgut ressaltar de l'himne, que és la il·lusió i la emoció. Tu creus que un jugador necessita aquests dos conceptes per poder afrontar una temporada, per poder afrontar els partits? Sí, és imprescindible. La il·lusió per poder jugar, la il·lusió de poder guanyar, la il·lusió de poder competir i l'emoció, no? L'emoció de representar uns colors, de representar una ciutat, de representar uns aficionats. Al final estan jugadors quan surten al camp, estan representant no només el club, sinó també, en aquest cas, una ciutat, un territori, no? I per tant, la il·lusió i l'emoció han de ser fonamentals, peça clau per poder progressar. I també hi ha una estrofa que jo crec que és de les més potents de l'himne, que és la de perdi o guanyi animarem. Què significa això pel Lleida? Que això, que perdi o guanyi l'afició sempre animarà. És molt important perquè en l'esport, en la vida en general, no? Hi ha moments que estàs a dalt, hi ha moments d'alegria, hi ha moments que es guanya, però també, i segurament són més, els que es perden, no? I en aquests moments de debilitat i en els moments en què es pot perdre o sembla que la cosa no va tan bé, doncs és molt important que l'afició segueixi animant igual que quan es guanya. I has ressaltat una sèrie de valors. Vosaltres, com a club, quins valors voleu transmetre tant als jugadors com als treballadors de la vostra entitat i també a l'afició? Sobretot esforç. Som un club que venim de passar moltes dificultats i la gent que estem a dintre fem un esforç molt gran i aquest és el que volem transmetre també als jugadors, no? Que quan vinguin aquí s'esforcin al màxim perquè el club pugui tornar a ser a la categoria que li correspon i tenir aquell prestigi que tenia fa uns anys, no? I per tant, per nosaltres el principal valor o el principal reclam és això, és esforçar-se per uns colors, per una samarreta, per un club. Ara també m'agradaria ressaltar la campanya d'abonats que veu fer durant l'estiu, ja que ens ha agradat molt, així que si podem anem a veure-la.
fet llarga, però ja hi tornem a ser. Il·lusions renovades, objectius actualitzats i ambició per bandera. Lleida comença una nova temporada, la pilota torna a rodar al camp d'esports de la capital del Segrià. Lleida intenta superar la primera línia de pressió bona. La passada cap a la dreta, desdobla per fora, arriba a la línia de fons, 2 de blau dins de l'àrea rival, centrada boníssima, segon pas, salta, remata amb el cap, gol, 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 gol. Arrenquem la definitiva. Ara sí que sí. Abona. Més forts, més Lleida. L'havíeu vist abans, aquest vídeo? No. Què ens explica el vídeo? Que guanyi, com diu l'himne, que guanyi o perdi, tenim que animar el Lleida, que en 2018 el Lleida està una mica més flojo, però ara el Lleida està destacant molt a la segona RFF i al meu punt de vista crec que pot ascendre a primera RFF. Molt bé, ens quedem amb això de que guanyi o perdi, hem de continuar animant a Lleida. Marc, a banda de la captació d'abonats, tu creus que aquesta campanya, quins són els principals trets de l'ADN Lleida que vol reflexar? Sobretot el que dèiem de l'esforç i la resiliència, no? Jo crec que som un club que, com deia abans, i una mica el que vol reflectir el vídeo és això, que veníem d'uns anys molt dolents, el 2021, finals del 2021, al límit de la desaparició, i d'inicis del 2022 fins ara, doncs, aquest esforç conjunt des de dins del club, però també des de la ciutat, que això ho ha sapigut, els aficionats ho han sapigut veure, aquest esforç i també ens estan acompanyant. Per tant, jo crec que és aquest doble vessant, no? Per una banda l'esforç i després la resiliència, aquesta capacitat de resistir i de dir som el Lleida, estem aquí, volem tornar a ser grans i jo crec que això, una mica el que explicava ara la Sant, és això, estem aquí, volem tornar a ser grans i resistim. I parlant una mica de dades i seguint una mica el fil d'aquesta campanya d'abonats, ara mateix teniu 3.000 socis. El primer equip està a segona federació i hi ha 15 equips de la base blava. Sabem que esteu treballant per ampliar aquesta base, per seguir desenvolupant-la, però quina importància des del club creieu que té que aquesta base segueixi desenvolupant de cara al futur de la pròpia entitat? La base és molt important per una doble vessant, per un costat a nivell esportiu, perquè al final volem que al primer equip del club hi hagi també representació de Lleida. Aquest any tenim a l'Adri Gené, que han pogut recuperar. Per nosaltres és molt important perquè això també genera un sentiment de pertinença. Els nens han de tenir aquesta il·lusió de voler tornar a jugar al Lleida, de ser l'equip referent, de ser l'equip principal de futbol del territori. I després hi ha la vessant social. Per nosaltres és molt important també a nivell social tenir una base forta perquè són famílies, són nens que van a jugar a futbol, però els pares, les mares, els avis, àvies també van a acompanyar i fan això, que el sentiment pel club i pel futbol de la ciutat sigui més fort. I ara passem a l'escola. Anem a parlar una mica de l'escola Joan Maragall i m'agradaria saber si algú del públic sap per què es diu així, l'escola. Per què té aquest nom? Per allà aixequen la mà. A veure. Qui és el Joan Maragall? Joan Maragall va ser un poeta del segle XVIII, si no m'equivoco, i era un poeta que vivia a Barcelona. I l'escola va ficar aquest nom per aquell poeta. És així, Josep? Els aprovaries amb un examen? Bueno, ens haurem de tornar a revisar això. Precisament, un dels poemes més coneguts de Joan Maragall és La vaca cega, que representa valors com la lluita, la perseverança i tirar endavant. Vosaltres, com a escola, seguiu aquesta línia, per exemple, d'aquest poema de Joan Maragall per transmetre-li aquests valors al vostre alumnat? Sí, la nostra escola en els últims anys també sempre ha hagut de fer un canvi i llavors sempre en els últims anys hem tingut aquesta visió de buscar l'excel·lència, tot i que som un centre de certa complexitat. Independentment d'això, nosaltres sempre volem buscar una mica l'excel·lència, no?
I el que ens ha comentat aquí el company és molt important. No importa guanyis o perdis, és a dir, tinguis un millor dia o un pitjor dia a l'escola, l'important és sempre voler seguir endavant. Seguir endavant i tornar-ho a intentar. En aquesta línia ens ha cridat molt l'atenció un dels projectes que teniu a la vostra escola, que és el projecte Com Tu, no? que té molt a veure amb les emocions. Ens podries explicar una mica de què tracta aquest projecte? Sí, el projecte Com Tu és un projecte que va destinat als membres de la comunitat educativa, sobretot als adults, per tal d'ajudar-los a formar-se a nivell emocional, per tal de poder gestionar les teves emocions i d'aquesta manera poder ajudar millor i entendre millor a l'alumnat. Tu creus que és important que s'introdueixi, que es comencin a tindre en compte les emocions dels alumnes en aquest cas, perquè potser en el nostre sistema educatiu no s'ha tingut molt en compte? Creus que és important a partir d'ara començar a tenir en compte això? És vital, és essencial. Si l'alumnat no és capaç d'autogestionar-se, de gestionar correctament les seves emocions, no pot aprendre. Però també és cert que llavors, des del departament, a l'hora després de valorar les escoles catalanes, s'ha de tenir també en compte això, i no només els resultats més acadèmics, perquè al final sempre anem als resultats acadèmics i ens estem oblidant de valorar aquesta part més emocional. I també formeu part de la xarxa d'escoles sostenibles. Ens pots explicar també de què tracta aquesta iniciativa? Sí, les escoles sostenibles, sobretot ara que estem a dins dels ODS, dels Objectius de Desenvolupament Sostenible cap al 2030. Nosaltres, per exemple, treballem l'hort escolar, també fem tot el que és el tema del reciclatge i després també ara estem fent tot un projecte per tal tot el que és el material escolar poder treballar de forma de potenciar la sostenibilitat i aquesta conscienciació entre l'alumnat. I per últim també ens ha cridat l'atenció el projecte de maletes audiovisuals. També si ens pots explicar una mica de què tracta aquest projecte al vostre centre. Sí, aquest és un projecte que ve des del departament i han fet una dotació a les escoles amb unes maletes que es poden treballar de diferents formes. Nosaltres comencem pel tema de la ràdio, que ja l'han posat en marxa, i llavors és que l'alumnat pugui donar-li un ús, més enllà de l'ús lúdic que li donen normalment a les noves tecnologies, poder-li donar un ús més didàctic. Creus que és important introduir aquestes noves tecnologies en l'educació dels alumnes? És molt important perquè forma part de les seves vides i llavors moltes vegades pensem que l'alumnat ja ho sap tot perquè és capaç de dominar el que són els aparells, però tirem més cap a aquesta vessant lúdica, llavors nosaltres de l'escola li donem una vessant més pedagògica. Abans hem vist que el Diego i el Joan, dos grans estrelles del Lleida que van conèixer el nostre públic. Però des d'aquí volem destacar la idea que als clubs no només importen els jugadors i els entrenadors, les cares visibles, sinó que hi ha molta més gent que forma part d'aquests clubs i que són indispensables. No és així, Laura? Correcte. Ara us volem presentar una persona, mirarem a la pantalla i a veure si sabem qui és. Qui pot ser? Un massatgista? Algú del públic ho sap? Com hem dit? Perdó? És l'entrenador. No. Massatgista. No, a veure que ens ho expliquin. Sí, jo crec que el Marc ens podria explicar millor que ningú qui és aquest senyor d'aquí. Sí, el Luis Pereira és el president del club, és la persona que va ser valenta a finals del 21, principis del 22, per embarcar-se en aquest projecte, per salvar el Lleida. Com comentava abans, estava al límit de la desaparició i ell va ser valent, va fer una aposta molt valenta perquè el principal club de la ciutat de futbol pogués salvar-se i subsistir i estar com estem avui. I a part de les seves tasques actuals, on radica la seva importància de Lluís dintre de l'entramat del club? Bueno, ell és fonamental, més enllà de l'aportació econòmica, que és enorme, també com a referent, no? És la persona en la que tots creiem en el seu projecte, és la que tira del carro, per dir-ho d'alguna manera, és la que té clar quin és l'objectiu del club, ens marca la línia en la que hem de treballar, i tots els que formem part del club creiem en el que ell ens va plantejar al seu moment com a projecte de club i per tant és la referència principal del club. Doncs ja ho sabeu, gent com el Lluís és indispensable, són fonamentals per als clubs de tot el món, així que, sisplau, demano un fort aplaudiment per el Lluís Pereira. Bé, i ara toca jugar una mica. Hem jugat... Ara toca veure qui del públic té capacitats de detectiu, perquè hi ha un objecte amagat.
És a dir, a veure qui és capaç de trobar-lo, de localitzar-lo. Hem amagat un objecte pel plató, a veure qui el troba. Mirem per sota... Algú el veu? Pot ser algú de l'equip que el tingui. Seiem. Ningú el troba, no? Les camisetes. No. No. Donem una idea, algú de l'equip el té. A veure... El maletí que està allí. No. El braçalet. Molt bé, vés a buscar-lo. Què és això? El braçalet de capità. Perdó? El braçalet de capità. Molt bé. Per a què serveix? Per diferenciar el capità de l'equip. Molt bé. Marc, explica'ns una mica per què heu seleccionat aquest objecte. Què simbolitza el braçalet del capità? Bé, el capità de l'equip és la persona més important del grup. És el que ha de representar els valors, la imatge, i és la persona, ja per reglament ara, és la persona que ha de parlar amb l'àrbitre quan hi ha qualsevol incidència durant el partit, però a la vegada, dintre de l'estructura de l'equip, és el representant dels jugadors i el que fa d'enllaç amb la directiva, i per tant ha de ser una persona responsable, seriosa, i que defensi els valors de l'equip i els valors del club. Ja veiem que és una persona fonamental. Vosaltres, s'us ve al cap algun capità que recordeu de la vostra infància o actual que transmeti valors que us hagi marcat a la vostra vida? Al Lleida el capità per antonomàsia o per excel·lència és el Miguel Rubio, que a més és pare d'un jugador que tenim actualment a la plantilla, l'Òscar, i jo crec que a nivell de club el Miguel, juntament amb l'Antoni Palau, el malaurat Antoni Palau, doncs són dos persones, dos referents en la capitania de l'equip. Doncs capitans o mariners de petits, vosaltres éreu nens nerviosos o éreu més ben parats? Jo nerviós, bastant nerviós. Nerviós? Jo més aviat tranquil. Doncs, si voleu, ara m'acompanyeu a fora perquè està sonant el timbre del pati i anirem a recordar temps d'infància. Anem. Bé, doncs ja al pati avui jugarem un joc de la vostra infància. Jugarem al picaparet. El coneixíeu, el joc? Sí. A què us recorda aquest joc? Quins records us porta el picaparet? Home, per mi felicitat, perquè el jugàvem quan podíem estar al carrer jugant, que abans jugàvem molt més al carrer, i sempre molta felicitat jugar amb aquests jocs. Sí, anava a dir el mateix, no? Molta alegria, no? Perquè era un moment que sorties al carrer amb els amics i esperaves aquella hora que els pares et deixessin sortir al carrer per poder jugar, i el record és aquest, no? Doncs, si us sembla bé, jo faré de jutge i deixarem que pari la Paloma, o sigui, quan vulguis pots començar a jugar. Aquí hi ha trampes, eh? I parlant del joc, també, vosaltres creieu que amb els jocs tradicionals també es poden aprendre valors? Abans ho parlàvem amb el futbol, que és un esport d'equip, però també es pot aprendre amb aquests tipus de jocs? I tant. Jo crec que un dels valors més importants avui en dia que seria la cooperació, no? La col·laboració entre els membres, sobretot a l'hora de respectar les regles del joc, no? Aquests jocs tradicionals, les regles són molt senzilles, però molt fàcils de seguir. I crec que això ajuda moltíssim als nens. Sí, no? I també una mica la complicitat entre ells, no? De marcar-se aquestes normes, aquestes regles, complir-les i això, no? Guanyes tu, perdo jo, i respectar-se això també, no? Ho fan molt bé, aquests nens. El que sembla és que està sonant ja el timbre, del pati. Sí, hem de tornar cap a dins. Crec que hem de tornar cap a dintre. Hem de tornar cap a dins. Hem d'anar tots cap a dins. Doncs què, com us heu vist tornant a recordar aquests temps d'infància? Pues alegre, no? Sensació d'alegria. Sí, sempre és bo reviure aquestes situacions, no? I fa alegria, sí. Doncs fa uns dies els alumnes de l'escola Joan Maragall també van tindre un pati molt especial, no és així, Laura? Sí, a veure si algú d'aquí recorda els jocs que es van fer al pati. Què vau fer exactament? Veu jugar, no? Jocs en equip. Jocs en equip i vam, per exemple, ens van dir fiqueu-vos amb els grups els que vulgueu i després
feu el pedra, paper o tisora i coses així, fiqueu-vos en acord de si tira pedra o tira tisora. Amb l'equip, no? Així doncs, quins valors veu treballar amb aquests jocs? Paloma? Companyerisme, treball en equip i també van treballar pensant. Per exemple, vam fer un joc que ens teníem que ordenar però sense parlar? Sí, sense parlar. Sense comunicar-vos? Sí, per ordre del més gran de més gran a més petit d'edat, sí, no? Sí. Sense comunicar-vos amb gestos. Donava igual el mes, però tenia que ser el dia. Per exemple, si tu has nascut el 30 de algo, pues te vas a l'últim i els demés al principi. Aquestes són les activitats que més us van agradar. Hi havia altra que amb l'equip que havia fet el pedra, paper, tisora, pues el que no va fer el joc havia posat conos al mig i cada un tenia un color, tenien que agafar tots abans que l'altre equip. Recomanaríeu aquests jocs a altres companys de l'escola? Sí? Doncs ja ho veiem que tots ho van passar molt bé al pati de valors i també el nostre Pingo, que pot ser cap al final del programa fa alguna aparició sorpresa. Llavors, hem jugat al picaparet, han jugat a l'objecte amagat i ara, abans de marxar, també m'agradaria que juguéssim al joc del programa, que és l'Endevina com acaba. I a sobre serà un Endevina com acaba molt especial, ja ho veureu, és molt especial. Aquí estem veient una jugada de la Unió Esportiva Lleida i els més friquis del futbol hauran adivinat que és el Camp Nou contra el Barça. Llavors, la jugada es congela aquí. Jo vull preguntar primer al nostre públic. Com creieu que acaba la jugada? Va gol, la pare, va fora... Ja veiem que hi ha divisió d'opinions. Us pregunto a vosaltres, que segur que us en recordeu. Com creus que acaba la jugada? Això és inolvidable, aquesta jugada, acaba amb un gol de Jaime Quesada i a més jo era al camp, ho vam viure, encara se'm posa la pell de gallina cada vegada que veig aquestes imatges. Josep, com creus que acaba? Al pal, marca, fora... Amb gol. Sí? Sí, marca segur. Doncs anem a veure com acaba. Efectivament, és el gol de Jaime Quesada al minut 87 per donar-li la victòria a la Unió Esportiva Lleida contra el Barça al Camp Nou. Llavors, jo aquí us volia preguntar, abans ho has deixat caure, què simbolitza aquest gol per Lleida? Doncs mira, jo crec que simbolitza que l'esforç té recompensa i que en el futbol no hi ha equip petit. És un tòpic, però realment és així, perquè en aquella temporada jo crec que era el segon partit que es guanyava fora de casa, o potser el primer. Sí, dels pocs que... Sí, l'equip no anava bé i et plantes al Camp Nou, el Dream Team, a més era un Barça espectacular i al final del partit acabes guanyant. Jo crec que simbolitza això, que l'esforç té recompensa i que al final és igual contra qui juguis, sempre pots acabar guanyant. I tu, Josep, recordes on estaves? Vas veure el gol? No recordo on estava en aquests moments, però estic d'acord amb el que acaba de dir el company. És a dir, que si hi ha un esforç, hi ha un treball en equip, al final això compensa. I de vegades pensem que les coses no són possibles, no? Les veiem molt lluny, però no és així. Si treballes per aconseguir-ho, al final es pot aconseguir. Doncs nosaltres amb aquesta història ja arribem al final del programa. Ara, per part meva, només em queda agrair-vos la vostra participació. Marc, Josep, espero que hagueu estat bé. I nosaltres marxarem ballant la cançó Actitud, que el grup musical Buos ha cedit a aquest programa, i ho farem amb la coreografia de referents que veiem ara mateix. Semblava tot perdut i et vas tornar a aixecar. La teva actitud és qui escriu el teu demà. Has sobreviscut, tot està per començar. Doncs amb tota l'actitud, la confiança i les ganes de ballar ens acomiadem fins al proper programa. Moltíssimes gràcies i fins aviat. Semblava tot perdut i et vas tornar a aixecar. La teva actitud és qui escriu el teu demà. Has sobreviscut, tot està per començar. Tornes a notar que ningú et podrà aturar.
por